buscar aquest canvi de dinàmica per assolir aquest objectiu. Surten els protagonistes al terreny de joc. Està a punt de començar un autèntic partidàs que us acostem aquí a la FCFTV, la Federació Catalana de Futbol, i la seva plataforma televisiva Nàstic de Manresa, Futbol Club Barcelona Juvenil Nacional, i que ara mateix ens està oferint aquestes imatges que són un autèntic luxe. Totalment, és el primer moment, jo crec, que tu i jo hem tingut doncs aquesta Steadicam, i la veritat que a nivell de m'he sentit com quan jugo al FIFA, exacte, de poder visualitzar ara mateix com s'estan sentint en aquesta estrena. Crec que això està a puntíssim de començar, i aquesta és l'alineació i la disposició tàctica del Gimnàstic de Manresa amb el seu nou entrenador. Després ho tornarem a comentar, aquest tema, que és Òscar Segura. La porteria jugarà Marçal, defensa de 4, en Pau al lateral esquerre, Savi lateral esquerre, els dos centrals seran Bernat i Bomba, doble pivot per a Ivan Garrido i Cañete, Ivan Cuadrado, aquest 4-3-3 habitual del Barça, Alejandro Ramos a la porteria, Joan lateral dreta, Gerard González lateral esquerra, Sergi i Querrels centrals. Els tres homes del mig del camp seran Gerard Hernández, Biel i Jan Molina, que torna a enfrontar-se contra el seu ex-equip, com també l'extrem dreta, Nil, que també va sortir d'aquí, Hugo és el davanter, i a la banda esquerra l'atac, Cristo. La primera pilota, la a les pantalles, dona l'okay, Hugo Alba posa la primera pilota en joc, i ja la té Gerard González, que és una de les novetats, perquè és un jugador amb fitxa del juvenil B, però que habitualment juga amb el juvenil A, i avui, doncs per necessitats de l'equip, suposo que l'hauran repescat. Sí, sembla que treuen en curt. Sí, Gerard Hernández, precisament, la treu cap enrere, la centrada, buscava el cap de Cristo, el refús a la frontal, la rematada, surt directament fora, havia estat Nil. Dos jugadors que avui deuen viure un dia bastant important. Molina, que tornen a casa. Exacte, tornar a casa sempre genera sensacions, no? Veiem que Savi ocupa la banda dreta, descarreguen cap a l'altra banda, aquest és Bacarí, que té el desdoblament de Nico, podria passar-li seu lateral, Nico aixeca el cap, fa la centrada, s'entrebanca pràcticament Sergi, acaba traient-la fora. I un Barça que dèiem que no ha començat bé la temporada, és l'actual campió de la categoria, és d'anar recuperant posicions, d'anar agafant a Girona i Damm, que són els líders ara mateix. Sí, acabant de... Una cosa punible, s'acosta per a rebre en curt, Hugo, que ve el control de Hugo cap a dintre, entra, remata Hugo, gol, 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 gol. Quin golaç, Edu, quin golaç. Hugo Alba, el màxim golejador del Barça. Si la setmana passada li donava la victòria al conjunt culer al derbi contra l'Espanyol, avui acaba de treure's, com es diu allò, del barret, un truc màgic. Déu-n'hi-do el que va tornar a ser el company. Ara veiem l'acció repetida, fa un toc amb l'exterior que trenca el seu rival i pràcticament sense angle. Doncs una molt bona acció, i una bona acció per part d'entrenador que ha permès que Hugo, en aquest cas, doncs, ens deixés veure brillar. Nieto, la centrada molt, molt llarga, la rematada li ha caigut a Bacarí, la pilota dividida, encara dintre l'àrea, la rematada fora. Ostres, han tingut aquí 3-4 accions, no? La pilota semblava que no acabava de sortir, i on no han aconseguit un art, ostres, per la proximitat que hi havia a la porteria, hauria estat molt difícil de defensar. Línies amb la seva avançada, la dona cap a Luca, Luca té a Biel a la dreta, Biel pot rematar, que bé s'ha creuat Sergi, evitant el que podria haver estat l'empat del Nàstic de Manresa. Sí, ha estat, no? Jo diria que ha estat Líquer qui té l'acció, no? Molt, molt ràpid, ja he vist que justament tenia l'opció... Biel cap a l'altra banda, ara és Bacarí, sisè, que pot traçar una diagonal, té a l'esquerra, Nico busca la rematada directa fora. Sembla que la podria haver tocat el porter, això és el que reclamen alguns dels seguidors i alguns dels futbolistes del Nàstic Manresa. Veiem ara l'acció. No s'aprecia aquí. No, no ho hem pogut veure. Okay, té dos futbolistes perseguint-lo, intenta la combinació per banda esquerra, intenta fer una autopassada, és objecte de falta, la senyala l'àrbitre, i seguim sense targetes. Un partit amb molt poques accions brusques. Sí, no ha tingut necessitat de mostrar cap targeta, no han hagut brusques. Aquí veu la repetició, la falta de Nil. L'àrbitre està fent una molt bona actuació. Doncs Biel preparat per a servir aquesta falta, molt, molt tancada, no remata ningú, a veure si la treu, en gol, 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 gol. L'àrbitre l'ha anul·lat, no? No, no. Crec que ha xiulat falta de l'atacant. Doncs havia marcat, crec que ha estat Cañete, però l'àrbitre crec que ha invalidat l'acció, menja un dels futbolistes atacants, o la controla amb la mà. Sí, reclamava control amb la mà, que és el que demanaven. L'àrbitre torna l'acció per a Bernat, la rematada, gol, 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 gol. Bernat, gol, Bernat, gol, Bernat, gol, quin golaç del central, que s'ha incorporat a l'atac. Aquest conjunt del Nàstic Manresa és el filial de l'Andorra de Piqué, al més pur estil Gerard Piqué, i amb el dorsal número 3 ha avançat Bernat, encara estàvem
intentant veure per què precisament a ell mateix li havien anul·lat el gol. Aquí veieu la repetició, com perd la pilota en sortida. El Barça que ve, s'avança al central, avança uns metres, no li surt ningú al pas i quan veu la pressió de Biel, encanona aquest que ha esmenat l'errada en el gol perquè podia haver-se quedat sol. Bacariu torna a intentar, Savi, fora! Quina acció de Savi, que bé aquesta croqueta que ha fet dintre de l'àrea, després la rematà amb l'esquerra, l'ha tocat el porter, diu l'àrbitre, córner favorable, és el que ha sortit en aquesta segona meitat, a per totes. Sí, Cristo, que cada cop està jugant més per centre, torna a recuperar el conjunt local, la té Garrido, Garrido s'atura, busca cap a dintre a Biel, Biel remata amb l'exterior, gol, des de Begues amb l'exterior de la seva cama dreta, al seu peu dret, quin golaç, quina recuperació novament al mig del camp, li ha tornat a donar fruits aquesta precar segura. Que bé Garrido, quin partidàs, com la dona Biel, com la controla Biel i amb l'exterior pràcticament. I té per darrere si vol passar-li a Biel, busca precisament a Nil, l'exfutbolista del Nàstic Manresa, que regira, fa la centrada per sota dintre l'àrea, Hugo Alba al retall, fora! Quina ocasió de Hugo Alba amb un pam verosímil, que ve després també la jugada per banda i com ha retallat aquí, com ha trencat a... Espera, la conducció de Jan Molina, reclamava falta al Barça, l'àrbitre l'assenyala, sí. A més, es posa la mà a la butxaca, trau targeta groga, que em sembla que és per a Cañete. No, per a Garrido. El doble pivot i ara tenim la intenció del Barça d'arribar. Mireu el dorsal número 6, que és aquí li acaben xiulant la falta. Per aturar la rematada de Toni Caravaca, fora. Altíssima. Molt a dalt. Aquí no es pot culpar la gespa avui. No, avui no es podrà culpar. Seria, jo normalment per aquestes faltes veig els futbolistes agafar una mica. I ara aquí la té precisament és Bravo, la primera pilota de Bravo cap a Elian. Elian remata fora, doncs s'han combinat els dos futbolistes que acaben d'entrar. No és Elian, és Ian, eh? O sigui, si tu has vist entrar Elian vol dir que sí que hi ha hagut triple canvi. Perquè exacte, aquest que ha finalitzat és Ian. És Ian, perdó. Vale, 17. Doncs Ian i Bravo han entrat per Biel i Luca i la resta de futbolistes jo crec que són tots els que m'ha assenyalat aquest fora de joc. I ara qui la té és Espinal, s'avança massa la pilota, l'ha pogut tallar d'aquesta manera Marçal, que s'ha emportat la topada, i aquí ha fallat una mica amb el control final Espinal. Sí, s'ha vist molt sol i jo crec que no ha estat capaç de captar on estava la posició de Marçal. Vale, mira, aquest toc final... Jo crec que se li va massa i a més li va... Per necessitat, doncs, generi un espai on el Nàstic es mou molt bé. Bacari Cissé dintre de l'àrea, la rematada, quina aturada! Acaba d'evitar el 3-1, que bé l'ha tocat de cara. Bacari Cissé i la rematada amb l'esquerra pot... L'ha parat el porter, quina aturada espectacular perquè la pilota anava molt, molt ben col·locada. La rematada potenta amb la cama esquerra i molt bé. Garrido intenta combinar aquí amb... Bravo, cap a Ian, Ian dintre de l'àrea, la primera rematada, no, la segona, quina aturada! La primera rematada amb la dreta, no, la segona amb l'esquerra, sí, quin peu ha tret Ramni. Mireu la repetició, com li arriba la pilota de Bravo, Ian intenta rematar amb la dreta, li bloquen, li cau a l'esquerra, o sigui, en pràcticament un segon ha fet dues. Té la necessitat de premer l'accelerador i no pot tenir aquell punt de pausa. Ja tinc aire, Edu, ja tinc aire, espera, ja tinc aire, la busca el Barça, a veure si arriba Xavi Moreno, que aquest té pulmons i té molta velocitat, la passada acabant darrere la té Espinal. Aquest partit són els que ens agrada, la rematada de Jan Molina, atura Marçal. Com ens ho passem de bé a la FSFTV quan tenim aquests partidassos. Sí, trobem l'acció repetida. Que ve Espinal, sí, donant la passada cap endarrere, com es perfila per a la rematada de Jan Molina i ha buscat un... Felicitats al Gimnàstic de Manresa en l'estrena de la seva nova gespa aquí al Gimnàstic Park, amb una remuntada basada en dos golaços espectaculars a la segona meitat, s'emporta els 3 punts en aquesta jornada 10, guanya el Barça, guanya el Gimnàstic al Barça. Felicitats a Òscar Segura, entrenador nou, victòria d'Òscar Segura. Una molt bona imatge, un molt bon resultat, i més amb un rival com és el Futbol Club Barcelona, i donant la sensació de que mostrant aquest nivell pot competir amb qualsevol equip. Mira l'esportivitat, el que tu dius, molt bé Edu, molt ben vist.